El racó de pensar, a Territori 17. Doncs som dijous i després d'anar a la R3, Vicenç, anem cada dia al racó de pensar. Exactament, anem cap a Cardedeu perquè allà ens espera la Maria. Bon dia. Bon dia, Jordi, Vicenç, com bon esteu? Molt bé. Tinc un drama avui, amb les ulleres entelades, que estic... Mira... No us passa això, vosaltres? Sí, mascareta i ulleres, però clar, com que no en gastem, ni jo ni en Vicenç, d'ulleres, de mascaretes sí, doncs el tema de l'entelació no el portem gaire controlat. Però hi ha fotografies, ja et dic jo que és molt complicat. Oi, quin drama. Bueno, som-hi amb el racó de pensar. Som-hi. Mireu, us explico. Cardedeu, jo no sé si heu estat... Bueno, això jo crec que és una cosa que per saber-la has de viure una miqueta aquí a Cardedeu, però Cardedeu és un municipi molt marcat pel seu teixit associatiu. Un boom que ja va començar fa uns 50 anys al voltant del Pare Coloma i que va fer néixer els primers grups de teatre de Cardedeu, com el GAT, on formaven part persones que avui són considerades autèntics referents de la cultura, com els Germans Castells, o també és l'època que van néixer les famoses nits de jazz de Cardedeu, que aquest any celebren el seu 50è aniversari. Una manera de fer que ha marcat molt aquest poble, sense cap mena de dubte. En total hi ha més de 100 entitats entre esportives i culturals que donen vida a Cardedeu. És bastant habitual aquí parlar amb algú i que estigui ficat a la Colla Bastonera, a la Gegantera i a 3 o 4 entitats. Vull dir, si no, sembla que no ets ni del poble, saps? El tema de les entitats és com una manera que fa molt de viure en aquest poble. Conèixer el patrimoni popular, cultural, històric del lloc on vivim és una manera també d'implicar-nos. I el projecte Som Cardedeu té precisament l'objectiu de fomentar la participació ciutadana i més concretament dels més joves en el seu municipi a través de les seves entitats. I d'aquest projecte us vull parlar avui. És un projecte molt jove, tot just fa unes setmanes que ha començat, i per explicar-nos una mica més com funciona i què ens oferirà aquest projecte al municipi, avui tenim amb nosaltres a l'estudi en José Alonso. Ell és professor de l'àmbit social i coordinador de projectes d'entorn com el de Som Cardedeu a dins del Pla Marcell. Bon dia, José. Bon dia. I tenim també a l'Aina Tella. Ella és tècnica de participació de l'Ajuntament de Cardedeu. Bon dia, Aina. Hola, bon dia. Per començar, i perquè la gent que ens escolti pugui saber, sobretot d'entrada, de què va el Som Cardedeu. José, d'on surt aquesta iniciativa i en què consisteix? Bé, doncs el projecte sorgeix primer com una aposta de l'institut per poder fer projectes que surtin pròpiament del que seria l'entorn de l'edifici i que es vinculin amb el que són doncs, les entitats del poble i que també l'alumnat pugui conèixer no només què passa dins de les aules, sinó què passa fora. Aleshores, dintre d'aquesta aposta, no?, que es dediquen doncs, unes hores i es dedica tota una energia, sorgeix aquest Som Cardedeu, que la idea que hem tingut és que l'alumnat pugui conèixer quantes més entitats possibles del poble i després, bueno, fomentar la participació ciutadana de l'alumnat, i al final ells i elles el que han de fer és triar una d'aquestes entitats que han conegut i fer-los una proposta perquè siguin més conegudes al poble, i la manera com ho han de fer és creant un logo i un lema, i amb aquest logo i lema poden estampar samarretes, poden estampar bosses, poden estampar... Bueno, aquí hi ha un ventall de recursos que oferim a l'institut, però l'important és això, no?, que sàpiguen trobar com aquesta essència, captar l'essència de l'entitat i fer-los com una proposta, si vosaltres voleu, de màrqueting. Així com a grosso modo és l'objectiu. Parlem de fer una proposta de logo, un tema de màrqueting, però això indirectament el que implica és que hagin de conèixer bé a fons totes aquestes entitats, què fan, a què es dediquen, i suposo que aquí és realment on sorgeix aquesta guspira que se'ls tira de ep, que en el vostre poble s'està fent tot això, no? Correcte, sí. El projecte dura 2 setmanes, és a dir, ells estan 10 dies fora de l'institut. Val? Són 10 dies. La qual cosa deuen estar encantats. De fet, és una de les coses que estem valorant com de gran impacte. És a dir, no és que estiguin de colònies, per entendre'ns, sí, estan treballant, però ells i elles tenen com molt la sensació de dir, ostres, estic fent quelcom diferent del normal, i crea com molt d'esperit d'equip, perquè ho fan grups bombolla, per entendre'ns, eh? Vull dir, ara estem fent, és un projecte adreçat a primer de l'ESO, però aquest projecte doncs, primer el fa un grup, després un altre i un altre. I aquestes 2 setmanes que estan fora ho viuen com una cosa doncs, molt especial. I si tenim en compte que, a més, estan cada dia coneixent una o dues entitats diferents, doncs clar, cada dia és un input nou. A més, són tallers molt participatius. És a dir, hi ha una petita vessant teòrica,
però bàsicament el que fan és experimentar i vivenciar què és el que suposa aquella entitat. Aleshores és molt, a l'hora de fer el logo, el lema, clar, és, ells i elles ho han viscut, ho han viscut amb la seva pròpia carn, i aleshores els és més fàcil, no?, trobar aquesta proposta. No sé si ens pots, de moment, amb les setmanes que porteu, explicar una mica, posar-nos algun exemple d'algunes de les entitats que passen, amb les que comparteixen, i si hi ha alguna o algunes que els impactin especialment. Bueno, això és molt subjectiu de cada persona, no?, i de cada grup. Nosaltres el que hem intentat és oferir un ventall d'entitats com més àmpliament possible, eh? És a dir, tenim les entitats més vinculades a la tradició popular, geganters, bastoners, diables, etc. Després també tenim un sector més juvenil, perquè clar, hem de tenir en compte que són joves de 12-13 anys. Aleshores aquí tenim a la PACI, tenim les entitats que s'organitzen a nivell juvenil per les festes majors, el Polvorí, el Garito. Després també tenim un altre sector molt important, que és el que vindria a tocar, el que seria el consum responsable, el consum conscient. Sí, aleshores, bueno, tenim la cooperativa La Fresca, és Biosfera, i després hi ha altres entitats del caire més social que el que intenten és, bueno, fer com una ajuda a les persones que ho necessiten, i aquí tindríem, doncs, des de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Tenim entitats que treballen en diversitat funcional com Amics d'en Biel, l'associació Hi Som, Xocala... Bueno, com veieu, és un ampli repertori, perquè vegin que l'associacionisme a Cardedeu, doncs, és molt ampli, és per passar-s'ho bé, però també és per ajudar, bueno, per molts motius. I agraden, la veritat és que estan agradant molt en general. O sigui, no hi ha hagut cap entitat que diguis, ostres, no ens ha convençut o no. O sigui, en general, com és una cosa tan nova, tan innovadora per ells, que és sortir i que els hi vingui algú de fora a fer-los un taller. Ara, per exemple, estaven els geganters. Clar, han vingut els dos gegants, vale? els gegantons, els capgrossos, clar. Això és un impacte de visual que inclús la gent del carrer esperava, perquè clar, veia els gegants allà, hi havia alguna mare amb algun nen. Sí, a festa avui, no? Sí. Vull dir que en general està agradant bastant. No sé si, bueno, tu, Aina, tens aquesta sensació també. Sí, també nosaltres com a ajuntament, que vam parlar amb el Pla Marcell de com donar-li una volta i com acompanyar aquest projecte, perquè ens interessa molt, no?, treballar la participació en l'edat de 12-13 anys és molt important, no?, des de la perspectiva també que puguin reflexionar sobre interessos, sobre necessitats de l'entorn i quina aportació hi podem fer cadascú de nosaltres, no? I la primera sessió és molt bàsica, que és la que fem nosaltres, que és de dir, què és això de participar? De què m'estàs parlant quan dius participar? Per què han de participar? I si nosaltres ens agradaria fer-ho? Perquè pot ser que tampoc ho vulguis, ni t'agradi, ni t'interessi. Tot bé, cap problema, no? Però sí que molts directament o et diuen, mira, no en tinc ni idea, en realitat mai m'hi havia parat a pensar, no? I mica en mica com vas desgranant certes coses, i potser ja hi ha xavals que estan en una entitat, però no havien fet mai el clic de dir, ah, no, jo estic en una entitat, estic participant de la comunitat, no? Estic participant en la cultura popular, o estic en una entitat esportiva i potser no li estic donant la importància que té estar en una entitat esportiva més enllà de la meva salut individual i passar-m'ho bé amb els companys, no? I jo crec que és interessant també per això, no? Veure com d'una acció individual en grup també pot tenir molta més significància en un col·lectiu com és el municipi, no?, Cardedeu. I això jo crec que és xulo i pot ser molt interessant veure com ells poden fer aquesta reflexió al llarg de tot el procés. Jo crec que has dit un concepte que em sembla bastant clau, que és com aquest canvi de xip de l'individual, que a més aquesta edat, l'adolescència, o els principis de l'adolescència, crec que es marquen molt precisament per aquesta individualitat i el veure's com el centre del món una mica, i pensar en col·lectiu. I de fet una de les coses que es deuen haver trobat, que m'he apuntat mentre deies, és el concepte de fer pels de més, perquè es deuen trobar que, per exemple, fins i tot amb la part festiva, darrere d'un garito, d'un polvorí, aquella gent està pensant en una cosa festiva, però si a Cardedeu tenim una festa major amb tot un ventall de propostes, amb una barra, bueno, amb Covid no, però normalment amb tota aquesta organització darrere, és perquè hi ha gent que de manera voluntària es compromet no sé quants dies a intentar muntar una bona festa amb moltes propostes, que no és només l'Ajuntament. L'Ajuntament està darrere, però l'Ajuntament sol no podria organitzar tot aquest ventall que agradés tant a la gent, perquè al final
les propostes són dels mateixos, les mateixes persones que organitzen també acaben consumint festa major. Mm-hmm. Llavors, no sé si aquest canvi de mentalitat, i s'ho deuen haver trobat, doncs no només amb la festa, potser no es veu tant amb els temes culturals o amb els gegants, però amb la plataforma d'afectats per la hipoteca, no? És gent que purament està allà dedicant les seves hores per ajudar els altres en una situació molt complexa. Com veieu, d'alguna manera aquestes trobades els hi ajuden una mica a fer aquest canvi de xip de l'individual a la comunitat? Jo crec que... Bueno, després dius tu, José, que sou els que esteu més amb ells. Jo crec que aquest és un dels objectius, no? I, per exemple, també ens passa a tothom, que quan diuen participació, de seguida penses potser en estem obligats o pèrdua de temps, no? Perquè acostuma a ser com... Bueno, està mal entesa la participació, i el que estan veient ara els participants d'aquest projecte és que participar no només vol dir implicar-se i canviar les coses que t'interessa canviar o que vols millorar, sinó que vol dir també passar-t'ho bé, conèixer gent i transformar, no? I aquesta vessant del compromís voluntari, no per obligació, i del passar-t'ho bé amb al mateix temps que canvies coses, és el que experimentaran i és el que motiva la gent a participar, perquè a vegades també, això que deia, no? Que potser moltes administracions han estat obligades a dir que tot s'ha de fer participat, però després aquella decisió no s'ha aplicat, no s'ha treballat, o era només consulta, no? Com que el concepte de participació s'ha pervertit una mica. I jo crec que els més joves, doncs, tenen certa desafecció també degut a això, no? I precisament Cardedeu és un municipi que això ho està transformant des de fa anys, no? Hi ha un Consell dels Infants, que és una escola de participació, on hi van representants de 5è i 6è de les escoles públiques de Cardedeu, i allà doncs s'aprèn a participar participant, no? Reflexionant i aprenent decisions, potser petites, potser més grans, però decisions que realment tenen un impacte, no? Exacte. I en el cas de Cardedeu, doncs, es vol treballar des de totes les perspectives, des de l'àmbit cultural, des de l'àmbit educatiu, i per això l'Ajuntament també aposta per col·laborar, no?, en aquest projecte del Pla Marcell, i com treballar-ho més enllà del Consell d'Infants i abans que passin a la PACI, no?, que és l'espai juvenil per excel·lència de Cardedeu. Doncs hi ha aquest gap, no?, que hem de continuar treballant per preguntar-los i això... tu respecte a Cardedeu i què pots fer i si t'agradaria fer. I si t'agradaria fer, creem aquests espais, no? I jo crec que el projecte va en aquest sentit, i que aquí hi ha, bueno, una gran varietat, com deia el José, des de totes les entitats, espais que encara estan per crear i projectes que també promou el municipi, com poden ser uns pressupostos participatius, un espai com la PACI o altres que puguin anar sorgint, no? Sí, molt en la línia. Hi ha un dels objectius indirectes que hi ha en el projecte és que, bueno, la participació ve de participar. Participar és un verb, i un verb és una acció, no? Aleshores, el jovent ara, quan està fent aquests tallers, ells estan participant tota l'estona, sí? Estan participant, perquè els tallers són, i així ho han parlat amb les entitats, han de ser molt participatius. I això és una cosa que tu no cal que els hi diguis: mira, aquest és un projecte fet perquè volem que de gran sigueu més participatius, no? Això és una cosa que entra a través de la pràctica, i amb el projecte aquest final que han de fer, que s'han de posar a la pell de l'entitat i fer-los una proposta, també estan participant. Inclús hi ha algunes propostes en concret que les entitats estan fent, més enllà d'aquest taller d'estampació de samarretes que hem fet els profes, diguéssim. Per exemple, ahir la plataforma Afectats per la Hipoteca els demanaven si els hi podien dissenyar el cartell que volen penjar pel poble, per la gent que estigui necessitada, doncs, que pugui saber quin dia es reuneixen i a on, no? I aleshores ells deien: ah, però el que fem nosaltres serà el que estarà menjat. Sí, serà aquest. Clar, això és fomentar la participació, no? Perquè és una experiència, ells ho viuen, ells i elles ho viuen, i després ja està, la llavor ja està posada. És un canvi gran, perquè a més venen d'una etapa que és fins quan ets nen, nena, d'alguna manera és tu estàs allà, però qui pren les decisions són els adults, i és una cosa que tens com que dones per fet. I suposo que vius pensant que fins als 18 anys no prens cap decisió, i de cop als 18 anys i un dia ja pots decidir tot. Mentida, jovent del món, mentida. Comences a decidir abans, pots fer coses abans, i hi ha moltes coses que fins i tot passats els 18 tampoc podràs decidir. Però crec que d'alguna manera sí que és una forma, no?, de que vagin agafant consciència que el que feu, com deies tu ara, no?, el que feu no es quedarà amb un treball de l'institut. És una cosa que aquest grup, que necessita mans i necessita ajuda,
potser els hi ve de perles, no? Que ara els de l'institut els hi facin un cop de mà dissenyant el cartell i tal. Parlaves precisament del grup d'afectats per la hipoteca. I a la pretertúlia m'has comentat una miqueta, no? Doncs que havien sortit moltes preguntes, que hi havia algun grup que estava com molt... Tinc curiositat per saber quin tipus de... Què els hi cridava l'atenció d'una entitat, doncs, com per exemple aquesta, no? Els joves i els joves que van anar-hi. Bueno, els sobta molt el rerefons, no? O sigui, els hi costa entendre... Clar, és que això és molt interessant, no? Perquè nosaltres ho veiem com a adults i ells ho veuen com a nens ja grandets, però nens... que no entenen, no? Perquè algú que té un problema amb l'habitatge ve la policia a treure'ls. O sigui, en la seva escala de valors és com, bueno, si algú té una necessitat no li pots fer aquesta injustícia, no? Després ja hi ha una altra reflexió que ja és com més adulta, dir, bueno, però aquesta persona no està pagant la hipoteca i aleshores hi ha una llei que diu, però clar, això són conceptes molt més abstractes que l'alumnat de primer d'ESO, doncs, bueno, encara està més amb la part més, potser més emocional, més d'una justícia més primària, no? Encara no han entrat aquests elements d'entendre la societat, que això és més potser el segon cicle de l'ESO, quan ja van entenent més, no? Estaven com molt sorpresos per la part aquesta més emocional, no? Alhora crec que això és molt important per després, quan passin a tenir les habilitats, capacitats o, bueno, el moment per passar a entendre la societat, és molt important aquest pas previ emocional, més de... Pues sí, perquè la visió aquesta més naïf o més òbvia, en realitat, no? De no haver de fer la reflexió, clar, ho entenem, perquè tot això... No, a veure, en realitat és la visió que interessa, no? La dels xavals més petits que diuen, però això com pot passar, no? Que és com... Pues no entenem per què pot passar així, però després quan passin a entendre tots els elements que fan que ens trobem en aquesta situació, ells tindran una actitud molt més crítica respecte a aquests elements, no? Perquè hauran fet el pas previ de dir això no pot ser, això és injust, no? I això és injust, entenem per què, i llavors veig què puc fer jo en tot aquest engranatge per canviar o intentar transformar la situació. Sí. I aquí s'engloba, no?, també el vostre projecte. De fet, per exemple, ahir doncs, venia una persona responsable de la PA de Cardedeu, però després venia una persona que va ser desnonada, no? I venia i els explicava, a més una persona que en aquest cas tenia una discapacitat, i aleshores això també li implicava una dificultat a l'hora d'obtenir recursos i ingressos. Clar, no és el mateix veure això i després tu crear-te la teva idea quan siguin més grans sobre com s'ha de solucionar el tema de l'habitatge, que només aproximar-te des d'una vessant teòrica, si tu no has viscut abans prèviament la vivència del que és la injustícia o del que és posar-te amb la pell de l'altre, és a dir, l'empatia. No? Si tu ja tens aquesta empatia perquè has vist la persona, després el dia de demà et quedarà aquesta vivència i a l'hora de configurar el teu pensament ja estarà moldejat, no? Almenys s'introdueix aquesta altra variable. Deu ser una remoguda emocional interessant, eh? Per aquests grups, suposo que després tornen a l'institut, que necessiten 2 hores de tutoria, potser allò com... Bueno, el que passa que també ho fem com ho naturalitzem, no? I doncs, ve una persona que t'explica això, quan venen els amics d'en Biel és molt xulo perquè fan un partit de bàsquet amb cadires de rodes per poder posar-se en la pell amb com pot ser doncs, anar amb cadira de rodes, i això és clar, és fotut perquè expliquen la història, no?, de com va sorgir aquesta entitat, no?, que era per una persona que havia tingut un problema, que no podia pagar-se una operació, una mare que lluita, que ho aconsegueix, però també tenen la part bonica de dir, bueno, venen 4 persones, no?, ve el propi Biel, no?, més 3 persones que estan jugant amb el Barça de bàsquet amb cadira de rodes i els hi organitzen un partit i s'ho passen teta també, no? Vull dir que s'ho passen superbé i aleshores, bueno, doncs tenen com les 2 parts, no? Que no sigui ni un drama i que només sigui divertir-se per divertir, no? Està clar, o crec que podem intuir bastant l'impacte que està tenint aquest projecte en tot aquest grup de joves, superinteressant, el que no sé si per part de les entitats heu pogut tenir ja una mica de feedback de com estan visquent ells aquest projecte, si creuen que està servint per alguna cosa, si han volgut variar alguna cosa des de que ha començat. El que ens diuen a participació, tothom està encantadíssim d'aquest projecte. També una reflexió que ens fan les entitats és precisament el que estem discutint, no? Que justament l'edat més jove, com que els hi costa a vegades atreure-les a les seves activitats o que
donar-se a conèixer, no?, aquest públic més jove, que en el fons si ha de mantenir-se l'entitat és perquè anirà entrant gent jove, no? I això els hi està agradant molt, no?, aquest contacte directe i aquesta cooperació i col·laboració amb els joves. A nosaltres és com l'input principal que ens han anat dient i que els hi està encantant el projecte. Segurament a vosaltres us arriben més coses. Sí, bueno, jo he de dir, amb el tema de les entitats, que he quedat com gratament sorprès, perquè quan el Nadal estava començant a vestir el projecte, clar, jo no sóc de Cardedeu, tot i que vinc d'un poble que també té molt de teixit associatiu i tinc com també aquest bagatge, no?, que és Vilassar de Dalt, que també doncs jo havia participat molt, però clar, jo no sabia, no?, quina seria la resposta. I en un principi, bueno, parlant amb el Museu de Cardedeu, que abans m'he deixat diverses entitats perquè n'hi ha tantes que clar, no les puc dir totes, no? I amb el museu, com ja tenim alguna línia de treball en el Pla Mercè, doncs bueno, jo pensava, parlava amb la Marta i deia, bueno, va, doncs mira, almenys 3 dies, o jo li anava intentant dir, va, 3 o 4 per planar dies, perquè no sabia la resposta de les entitats. Al final la Marta s'ha quedat amb un dia i encara gràcies, no?, perquè clar, hi ha hagut tant de volum d'entitats que volen participar, que aleshores, bueno, és com que hem d'anar fent un Tetris perquè puguin participar totes. Vull dir que hi ha hagut molt d'interès. I després, un cop ja ha passat el primer grup, totes les que han participat, el feedback ha sigut molt positiu, vull dir, molt contentes. Jo el que noto és que estan com molt contentes de tenir l'oportunitat d'anar a l'institut, per entendre'ns, de poder participar en una activitat que s'organitza des de l'educació formal.